La idea d'aquest llibre ve d'intentar ajuntar una quantitat de fotografies, des de les primeres fotografies que es van fer de Barcelona fins les últimes, fent un viatge cronològic per Barcelona. La idea és també intentar que no ensenyar una ciutat de postal, no fer unes fotos arquetípiques de Barcelona. És un llibre que intenta ensenyar als barcelonins i barcelonines que viuen en aquesta ciutat i que la disfruten. Per això és un llibre ple de persones, on ens sentim identificats. La tria és molt complicada, perquè estàs veient moltíssimes imatges que algunes d'elles són meravelloses. Aleshores, finalment, el que fas és conviure molt temps amb aquestes imatges i quasi et diria que algunes es van caient pel seu propi pes i algunes van quedant i sortint, aflorant, no?, mentre fas el llibre, i tens molt clar, després de veure-les totes, que aquelles són bastant les adequades. És cert que hi ha algunes que les tens que descartar perquè formen part de la mateixa època, perquè tens una època molt plena d'informació, d'imatges molt bones. Aquesta és el pitjor moment, no? Hi ha una d'uns milicians, per exemple, de la guerra de Taro, durant la guerra, que estan, és una parella, que estan junts amb els fusells, amb els monos, somrient, exactament col·locats de la mateixa manera, pensar la duresa que hi havia de la situació, però aquell moment petit de felicitat que tenien, em sembla meravellós. I després hi ha una altra, que també m'agrada molt, és una fotografia de la Pilar Aymerich, que és aquesta fotografia d'aquesta manifestació feminista del 1977, que es veu unes dones amb una energia i amb una vitalitat i amb una esperança que realment quasi només el llibre val la pena per aquest tipus de fotografia, saps?